curiós i està molt bé. Jo parlaré del que va desvolgué seu. No, dona, perquè que la màquina encara no va. Quan sortirà tot la corda sortirà, ja saps que quan comencem a parlar, doncs parlem d'això, sí, d'allò, Glòria? Sí. Doncs que ets la jefa. Home, però si no m'escolteu, però mira, jo volia parlar de la minifalda perquè jo tinc calor i ara volia posar minifalda. Tu la minifalda? Però si vosaltres no voleu... Ja t'ho compraré una, si vols. Doncs si me la compres que me la posaré. Sí, de quan Núria era jove. Escolta, carinyo. Ja la vas portar una vegada. Ja la vas portar una vegada, la minifalda, que tinc gravada en una minifalda. En serio? En una minifalda ho tinc gravat. I ho vam fer una vegada al macet de l'Ajuntament. Quan estava l'opuesto. Vale, no era un pantalons curts. Uns pantalons curts. Escolta, algo serio, de bo. Està caminant, te faig jove i guapo. Ai, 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 que m'ho la calça, això és la primavera, Margarita. Que la fas al pes. Ai, per cert, que l'he vist en un vídeo repartint en una olla a festes majors, una olla del bou estofat, i estàs juveníssim. Sí. Però juguíssim en un pèl arrissat així, sí. Arrissat, sí. I està repartint l'olla tu, compte... I crec que era Lourdes, sí. La dona de Roger. Pues sí, sí. Fa anys tot això. Fa molts anys. Lo menos 15 o 16. No. Que a Pepe, sí. La que fotografia para que entre al grupo este. El vídeo. Quan comenceu? Ara. Tu digues, van a base de caramelos. Bueno. Anem a començar? Comencem amb això, Comencem amb això. Alerta! Un recorrido que es va ser del carrer Sant Rafael, però per avall, al carrer Major, molt d'allò en Riquillo, hasta allà avall, al videoclub, sí, tot en 7 tires 8 del carrer Major de Duros. Rècord de Duros. Me'n recordo, carinyo, pot estar. Bon dia. Hola, bon dia. Qui és? Qui és? Doncs Maria José. Ah. Una pregunta que has fet. Sí. Has estat aquí, però que t'ha pogut. Sí, sí, que ha portat de corrent. Has estat a propietat. Ah, mira, em sembla que mi filla aquella any va ser de les menudetes. Bueno, però la setmana que ve. Ara és la gran. També van fer dos carrosses, les menudetes. Per què sí? Per això. El senyor Oliverio no l'ha trobat. Sí. Digues, carinyo. Maria José Jiménez Vallès. A veure, Maria. Maria José, Maria Cinta... Sí, és diferent de fer-la... Sí, la Garciana de Pedral. Sí. Maria, a veure, Maria José Jiménez Vallès. Jiménez Vallès. És de Gorena. Encara més jo, no? Escolta, són goig. Han tret, segur que per arreglar los arbres estos que em van plantar en aquelles... Los maceteros aquí de maceteros. Ho han tret? Ho han tret? Sí. Ah, ja no posaran? No ho sé jo això, no potser canviarà el macetero de... Vale. Perquè no es torni a... De fet, de fusta, però trosset del parc, que havia fusta... Ja trucada, ja trucada. Bon dia. En qui parlem? Pepita Pla, digues, carinyo. Vols que et digui per què va passar això, Guillermo? De? Tantes dames d'aquell any? De tantes dames, a veure per què. I va ser tan poques? Sí, l'anterior va ser tan poques, sí. Doncs perquè l'any de ma filla, que era xocoteta, no es va pagar la roba de vestir. Guai. Ah. No la pagava. Ah, i llavors no li van pagar ja a partir d'este dia? Què? I a partir d'este dia d'això es van pagar o per què? La roba del vestit, no sé quan potser van ser més dades. Vale, mira, nunca t'acostaràs sense haver una cosa més. En fet, eren duros o eren pesetes? Duros. L'any 88 encara l'euro s'ha fet los duros. Hola, bon dia. Bon dia. Digues, que no sé, per favor. Estan Guillermo, també va ser, me sembla, la meva nebuda Mònica. Sí, senyora. Bon dia, Margarita. Bon dia, i tots. No portes premsa que encara caurà. Sí, tot podia ser. Sí. Bueno, jo truco en Farac i Rodríguez. Sí. I Lucrecia. Pepita, abans que li digui que Pepita, que va ser tantes dames perquè tenia anys un disbarat. Ah! I tu també bastaves en collita. No vaig
collita per tercera vegada. Per tercera, la minuda, no? Sí, per això venia a les gases ganes. Molt bé. L'any passat va bé poc? Sí, contenta. Bon dia. Bon dia. I qui parlo? Maria Cinta. Ah, Maria Cinta. Teresa, araca, araca. Sí, senyora.